Hola amigues, hola amics, i avui xerrarem d'un llibre. Bé, no, de dos, de 3 llibres, d'una trilogia, i sobretot xerrarem d'un autor. I com que l'ambientació d'aquest llibre és molt rural, he pensat que davall un llimoner estaré la mar de bé. Oh, i fins i tot m'ha sortit un rodolí, així que començam. I avui na Miquela Serra de la llibreria Quart Creixent mos recomanarà un llibre. Quart Creixent, que és una d'aquestes llibreries que fa més de 38 anys que venen i recomanen només llibres en català, del qual som un gran aficionat perquè faig feina en català. Hola, vos recomano aquest llibre que es diu Petita filosofia dels ocells. 22 lliçons per a una vida serena. Filosofia i petits relats relacionats amb els ocells. Per què no aturar en un moment el ritme infernal de les nostres vides? Espero que vos agradi a tots la meva recomanació. Moltes gràcies, Miquela. I ara sí ha arribat el moment de xerrar del nostre autor, en Ken Haruf. En Ken Haruf és un autor dels Estats Units, espero haver pronunciat bé el seu nom, que sempre va escriure les seves novel·les ambientades a un petit poble fictici que es diu Holt, al centre dels Estats Units. Allà es va imaginar tota aquesta amalgama de personatges que ens mostren aquesta trilogia. Tot i ser 3 llibres es poden llegir com un de sol. També es poden llegir per separat. I aquests llibres són Cançó de la Plana, Capvespre i Benedicció. En entrar a la lectura d'aquesta trilogia, mos trobam que pàgina a pàgina mos va introduint en aquesta població, com si fóssim un veí més. Començam a conèixer tots els seus habitants i compartir els seus problemes, les seves alegries, les seves costums, les seves discòrdies que els preocupa. En definitiva, et fas amic de tots ells. És una novel·la tremendament coral i fantàsticament escrita. En Ken Haruf ens transporta amb un estil senzill i planer. I la maestria de l'autor ens fa passejar per les planícies de Colorado com si fos ca nostra. Meravellosa trilogia que ens farà gaudir de cada pàgina. I fins aquí la meva recomanació d'avui. Espero que vos agradi tant com a mi. I mentrestant, jo me quedo aquí llegint. Com no? Au, idò. Adeu i fins una altra!